Fa 1000 anys, uns monjos van fundar el monestir de Sant Benet. Què passaria si avui poguessis fer un viatge en el temps i poguessis reviure 1000 anys d'història? 1000 anys de guerres, traïcions, enigmes, misteris i poder. 1000 anys d'art i saviesa. D'abandonament i plenitud. Aquesta és l'experiència de Mont Sant Benet. Vine a viure una història de cine on tu ets el protagonista. Mont Sant Benet, un món obert als sentits.